El centre olivense era l'aristocràtic. O sigui que allò era los ricos d'Oliva, estaven en el centre. I el centre era la playa, com està ara, es posaven taules damunt de l'altón. I jo me'n recordo això d'anar allí, i en França no s'estilava de prendre un granissat, un blanc i negre. Això me'n recordo que anava mon pare al centre i mos fèiem un granissat de cafè i llet. I una cosa que també llamava l'atenció perquè en França no hi havia aquest tipus de beguda. Els balls de carnaval es feien al centre, no hi havia conferències ni... Era un casino que diríem que anava la classe pudiente d'Oliva, no? Sí. Però vamos, no tenia moltes activitats ni artístiques. Què pot ser? No tinc idea, Perquè el centre olivense... No. Bueno, perquè podria ser que hi havia una porta des de fora que estava mostrador i s'entrava per una porta ahí. Ara, ahí perquè encara no estaven les pistes. Les pistes van ser després de la guerra. Els dijous de Carnestoltes, que eren els 4 dijous antes de Quaresma, els xiquets anaven a enfarinar la gent pel carrer. O sigui que tu anaves pel carrer i era una costum de dijous d'enfarinar-te. Jo me'n recordo que el germà del tio Martínez, Juanito Martínez, que tenia després el bar allà al final de la carretera, anant per Cagandía, Juanito. El bar Juanito, sí. Bar Juanito. Pues ell, de xicotet, de 12 o 13 anys, mos enfarinava a la germana i a mi, no podíem passar pel carrer, o sigui que els 4 dijous mos tocava. El ball de carnaval era la festa de carnaval. I luego, el dimecres de cendra, l'altre diumenge, dient el bal de pinyata. Però a aquest ball ja no anàvem molt perquè ja estàvem en Quaresma. Però en el centre es feia carnaval 3 dies. Dijous, divendres i dissabte. I el diumenge següent feien el ball de pinyata, que no anava perquè el dimecres era ja dimecres de cendra. En la fira, antes de la guerra, pues hi havia unes parades en el paseo i es compraven coses en la fira que només venien per la fira, que no hi havia aquest tipus de comerços en Oliva. O sigui, era un tipus de fira comercial. Coses que potser no les havia així, no sé, perquè coses, artesania hi havia poca cosa, així com ara hi ha tanta, alguna verbena, en el paseo. I quin grup de música venia a tocar? Pues unes bandes dels altres pobles, no hi havia encara